Molt bé, molt bé. Aconseguit. Construir. Molt bé, un fort aplaudiment per als nois de la torre. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra participació en la primera part, nois de la torre. Tenim amb nosaltres el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Castelló, Vicent Sales, també un representant dels col·lectius d'Escola Valenciana, entitats. Simplement donar-vos la benvinguda a tots els que veniu de fora de les comarques de Castelló i les gràcies per la vostra implicació, pel treball que feu en recuperació de la cultura popular.
la benvinguda com cal. Per a fer una nova diada de cultura popular, lluïda i genial, que ens anime a tot el públic, al bestiari, als xagans, als castellers, als grallers i també als tabals, cal fer els balls i les enceses d'una forma cabal. A la Fundació de Valors Fletcher, aquí al costat, carrer Isaac Peral, fins aquest matí mateix hem tingut oberta la novena mostra del bestiari, on moltes de les figures del bestiari aquí presents han pogut descansar i gaudir de la molt calorosa acollida que s'ha donat al públic visitant. Ja hem arribat a la 15a edició de Trobada de Bestiar i més d'un centenar llarg de figures bestials ens han visitat per Sant Antoni del Porquer, per Sant Pere o per Sant Joan. I totes han lluït com tots esperàvem, a un nivell molt alt. I de nou volem dir ben alt, ja que en tenim una llengua pròpia compartida, que a molts ens agrada la televisió desenvolupada de la nostra terra. I volem tornar a reivindicar ben clar la televisió en valencià i també TV3, tant al govern central així com a la nostra Generalitat. Ara mateix donem pas al cant d'estil de Castelló, que també col·laborarà en la presentació de totes les entitats participants, abans dels seus balls, molt ben acompanyats per uns experts músics amb la dolçaina i el tabal. Amb tots vosaltres, els integrants del cant d'estil de la ciutat. Thank you.
Un fort aplaudiment. Gràcies, cabrot! Virgilia de Castelló, tot seguit la Virgilia de Torredembarra, preparada, venga endavant, música a botafocs. Gràcies, Dac de Vilanova, tot preparat, al talló del ventrell, venga endavant, tallot. Thank you.
gràcies per haver vingut. Molt bona nit, Castelló. Bona nit.